Bautista i avui estic enmig de la muntanya, enmig del no-res a Mitake. Acabo de gravar la versió en anglès d'aquest vídeo i ara toca fer la versió en català. Pensava fer un vídeo de preguntes i respostes sobre Japó, però hi ha una pregunta que m'han fet durant tots aquests anys molta gent i és: per què estic al Japó? Doncs bé, la meva història amb Japó va començar de ben petit, com molts de nosaltres, amb les sèries d'anime que feien per TV3. Per mi en concret va ser Kinnikuman, Man, Musculman, i sobretot va ser Bola de Drac i el Doctor Slow. Crec que són els dos animes que he vist més vegades. Així que com a punt d'inici, sí, el manga, l'anime, els videojocs, tota aquella cultura japonesa, però va ser el viatge que vaig fer el 2009 amb uns amics mentre estudiava turisme a la universitat, que va marcar potser el que seria la meva carrera i la meva connexió amb el Japó. Aleshores, també havia començat a estudiar japonès i aquell viatge em va deixar al·lucinat, va ser espectacular. Recordo l'impacte que va tenir sobretot la ciutat de Tòquio amb mi. Japó em va sorprendre tant en aquell viatge que vaig decidir en el 2010 tornar-hi per fer un homestay, una estada familiar a Kyoto. Però tot i així em va resultar poc i vaig acabar decidint tornar el 2012 per estudiar japonès a una escola de japonès a Tòquio. Ja amb la carrera de turisme acabada i visquent al Japó, vaig seguir aprofundint en la cultura, en la gastronomia, sobretot en el tema dels viatges aquí al Japó. I és també quan vaig començar a aprofundir en el tema de la fotografia i ja des d'aleshores fins a aquests moments no he parat d'estudiar i seguir desenvolupant la meva carrera tant a nivell turístic com a nivell de fotografia. Després d'uns anys anant i venint entre Barcelona i Tòquio, vaig decidir instal·lar-me definitivament a Tòquio per estudiar a una escola de fotografia, una de les branques que no havia tocat mai encara, que era l'estudi, que era la fotografia d'estudi i la fotografia de moda. El tema dels viatges tampoc l'he deixat, suposo que haureu notat que l'angle ha canviat i és que he hagut de deixar passar una persona. I crec que és ara quan realment puc dir que sí, em dedico a la fotografia i a la fotografia de viatges i a la fotografia de moda. I fins i tot ara que m'hi dedico professionalment a la fotografia, em costa una mica de creure-ho. Bé, i ara que sabeu una mica més de la meva història en Japó durant aquests 11 anys, millor que us digui els motius per als quals realment vaig venir a viure al Japó. Abans no torni a passar una altra persona i hagi de tornar a moure'm i canviar de càmera. A més, crec que la bateria s'està acabant i n'hi ha molts motius per als quals vaig acabar decidint venir al Japó. Per començar, i no ho negaré pas, és l'interès que tenia tant per al manga com l'anime i els videojocs. Però va ser aquell viatge del 2009 que vaig acabar d'enamorar-me del Japó, sobretot de la seva cultura. Em va xocar moltíssim Tòquio, com eren capaços de mantenir les seves tradicions, la seva cultura. Aprendre la llengua també va ser un dels motius per als quals vaig decidir de venir. El menjar, els viatges, la fotografia. El Japó és un país preciós per fotografiar i crec que ja està. Ah, sí, fa uns anys també tenia una parella japonesa i va ser un dels motius forts també per als que volia venir aquí a viure a Japó. Així que al final van ser molts els motius acumulats per als quals vaig decidir de venir a Japó. Entre els dos vídeos que he gravat porto ja aquí com més de mitja hora, 40 minuts. Se m'està acabant la bateria i encara he d'anar fins a una catarata que estic escoltant des d'aquí, que tinc a uns pocs metres. Així que us deixaré amb unes quantes imatges de l'excursió del dia i ho deixaré ja fins al proper vídeo. Però bé, abans de que marxi m'agradaria saber quants de vosaltres us agradaria viure al Japó o quants de vosaltres heu vingut a viure al Japó o a qualsevol altre país i em podeu deixar un comentari amb les vostres respostes a la secció de sota. Recordeu que em podeu trobar a Instagram. Si heu gaudit d'aquest vídeo, doneu-li al botó de m'agrada, deixeu-me un comentari amb el que penseu, subscriviu-vos si encara no ho heu fet i ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!